Moltíssimes gràcies a totes i tots i totis els que ens acompanyeu aquest matí. Crec que ha sigut molt interessant aquesta jornada prèvia que hem fet d'enxarxament. Crec que ens sortiran coses interessants de debò. Són molt necessàries i segur que les tirarem endavant entre totes. Començarem doncs, amb la part inaugural. Volíem agrair a l'honorable senyora consellera que ens hagi acompanyat en aquest dia que passa moltíssimes coses i que aquest forat doncs, l'apreciem especialment i si us sembla doncs, anirem parlant. Començo jo i us volia donar la benvinguda a les terceres jornades contra l'odi i l'extrema dreta, que les hem anomenat Et convido a casa i som aquí a Cotxeres de Sants i el títol d'aquestes jornades doncs no té res de casual. Et convido a casa és una declaració política, és a dir, aquest espai és de tothom, que la resistència no és un búnquer tancat de gent iniciada, sinó és una llar que s'obre, que el nostre projecte no és excloent i és constituent, i que hem començat el dia menjant juntes, que tampoc és casual, perquè som una comunitat que s'alimenta mútuament, que construeix des del cos, des del vincle i des de la cura. Abans de res, volia fer els agraïments que corresponen i en aquest cas ho vull fer amb tota la concreció que es mereixen. Gràcies al Paco, a la Vanessa, a la Montse, a la Gemma, a la Pastora, al Miquel, a la Natàlia, a l'Arra, a la Paula, a la Guasima, a la Llup i a la Mireia, entre d'altres, per tot el treball invisible que sosté aquest espai. I una menció especialíssima a la Quine, a l'Abril i al Manuel, que han portat el pes d'organitzar aquestes jornades amb una dedicació que va molt, molt més enllà de qualsevol descripció de feina. Sou la columna vertebral que sosté tot això. Gràcies. Gràcies també a l'Anna i al Bas, els dissenyadors d'aquestes jornades, que han creat aquesta identitat visual que ens ha acollit des del primer cartell. El disseny també és política i el vostre treball ha fet que Et convido a casa tingui cara, color i ànima. Gràcies als artistes i creadors que ompliran aquests 2 dies de vida. Al cinema del Bright, a la poesia d'Eurosenguardiat Poet, a la música de Joko Collective, a la pintura en viu de Charlie Viviu, a l'espectacle afro-andalusí de la Lovely, a la performance de Dominga Brás, al DJ set de Bengala, al tarder de Virtual Diva, i a les lectures teatralitzades de Carla Rovira i Mohamed Vitari. Perquè la resistència no només es fa amb arguments, es fa amb el cos, es fa amb la veu, es fa amb l'art, es fa amb festa. Gràcies a les entitats organitzadores i coorganitzadores, gràcies a SOS, Racisme a Catalunya, i a la Fundació Contexto i Acció contra l'Odio i a la Fragua Project. Gràcies a les entitats col·laboradores que són l'Observatori contra l'LGTB-fòbia, a la Fundació Neus Català, a la Joventut Africana Negra, la JAN, a AMRA, a Vid Negra, a Travel Som, a Creació Positiva, que han fet possible que aquests 2 dies siguin el que són. Gràcies al suport també i finançament que ha fet possible aquestes jornades a la Diputació de Barcelona, a l'Agència Catalana de Cooperació pel Desenvolupament, a la Generalitat i especialment a la consellera d'Igualtat. Gràcies per ser aquí i per donar-nos el suport. I a l'Ajuntament de Barcelona. A la presència d'institucions en espais com aquests no és un tràmit, és un posicionament. I gràcies a totes les ponents, artistes, escriptores, performers, activistes que heu dit que sí, que heu posat el vostre cos i el vostre temps al servei d'aquest espai comú. Però abans de tot, abans d'entrar en la matèria, vull dir, amb tota la convicció que tenim, que hem volgut fer que aquestes jornades fossin una festa. I no és una contradicció. Reivindicar l'alegria, com hem dit, és un acte polític. Quan el sistema de l'odi vol que estiguem acovardides, dividides i exaurides, nosaltres responem ballant, creant, cuinant juntes i omplint la sala, perquè estem guanyant. Potser no a les urnes de tot arreu, potser no als titulars de demà, però sí en els barris, en les vides, en les cultures que resisteixen i que creixen. I cal que ens ho diguem i que ho celebrem, que no deixem que la narrativa de la derrota ens colonitzi. I
Ara, el que ens porta avui aquí. Vivim un moment en què el discurs de l'odi ha guanyat posicions als parlaments, a les xarxes, als patis, als pobles, però hem de dir una cosa molt clara. El discurs de l'odi que es genera aquí, al nord global, no es queda aquí. Quan a Espanya es polemitza sobre els drets de les persones trans, els delictes contra el col·lectiu LGTBI creixen de manera exponencial a Llatinoamèrica o a Senegal. Quan des d'Europa es nega la violència de gènere, retrocedeixen els drets adquirits per les dones a molts països, també del sud global. Quan es nega el canvi climàtic, en entorns i territoris més desregulats, s'utilitzen aquesta narrativa per autoritzar empreses extractives a devastar territoris i comunitats senceres. I aquestes dades ens han de sacsejar. Mentre que a Espanya es registren 0,06 morts per milió d'habitants a causa de delictes d'odi, al Brasil arriben als 6,3, 100 vegades més per milió. El discurs de l'odi és l'avancàmera del delicte d'odi. Genera un clima que afavoreix passar de la paraula a l'acció, silencia, humilia, mata, i les conseqüències no s'aturen en les nostres fronteres. Per això la solidaritat global no és un gest simbòlic, és una necessitat estratègica. I per això avui som aquí. Veus des de Mèxic, des d'Argentina i des de molts altres llocs, perquè la resistència contra l'odi tampoc no té fronteres. Davant d'aquest avanç, de vegades caiem en una trampa, la de mesurar-nos per la seva mida, la de deixar-nos que l'extrema dreta ocupi tot el marc, fins i tot quan parlem contra ella, però sobredimensionar-la ens paralitza i nosaltres no ens podem permetre aquesta paràlisi, perquè som moltes, estem en molts llocs i tenim èxit, teixim barris que s'han organitzat, tenim lleis que han forçat, tenim cultures que resisteixen i que creen. Tenim una sala molt plena de gent que ha decidit que val la pena lluitar. La primera tasca d'aquestes jornades doncs, no és analitzar l'enemic, és reforçar aquells imaginaris desitjables, recordar per quin món lluitem i no només contra quin món lluitem. Però si volem guanyar aquesta hegemonia cultural, social, política, hem de tenir l'honestitat d'examinar també les nostres pràctiques. Estem arribant a tothom? Estem arribant a qui ens cal interpel·lar? De vegades el missatge polític que ens arriba no genera imaginaris desitjables, no ens dibuixa futurs que vulguem viure. I llavors les frustracions reals, la precarietat, l'explotació laboral, la sensació del futur que ens han robat, es combinen amb el racisme, el masclisme i la LGTBI-fòbia estructural que estem cosificant i aprenent. I és aleshores que moltes persones no troben lloc en els nostres espais i el troben en el populisme de l'extrema dreta. Tractar-los com l'enemic no és l'estratègia, és un regal a l'extrema dreta. El que hem de construir és un projecte polític de transformació social en el qual tothom que pateix les conseqüències del sistema pugui participar. Un projecte que anomeni les jerarquies de classe, la concentració de la riquesa, els genocidis, la mercantilització de la vida, perquè l'extrema dreta també és fonamentalment un projecte al servei dels que acumulen. I quan parlem ho hem de dir. I no, un bon programa electoral no és suficient. Desmentir bulos tampoc, perquè molta gent no té interès en saber si són certs. Li donem sentit a una ràbia que ja existeix. El canvi és més profund, més lent, més cultural. Per això, la gran aposta d'aquestes jornades és la unitat d'esforços, que no és un eslògan bonic, és una pràctica que implica renúncies concretes. Unitat vol dir que no decidim qui és prou antiracista, qui és prou feminista, prou revolucionària per tenir veu aquí. Que no fem un cribatge de legitimitats. El sectarisme és un luxe que no ens podem permetre. I també vol dir tenir clar que com hem après dels moviments que ens precedeixen, els diners no sempre són el més important. Cal que estiguem organitzades a tots els nivells, compromeses en el temps per generar una cultura política que promogui uns valors pels quals valgui la pena lluitar. Aquests 2 dies tindrem lectures teatralitzades, debats, música, art, cinema, perspectives del sud global i de la perifèria, veus que rarament ocupen els escenaris principals, perquè la resistència no és una argumentació, és cos, és imaginació, és comunitat. Avui començarem amb Lo que ahora ven mis ojos, del company Bright. Demà acabarem construint futur des de les arrels i entremig 2 jornades en les que confio que totes i tots sortirem amb alguna cosa nova, una connexió, una idea, una aliança. Benvingudes a les resistències i benvingudes a casa. Gràcies. Donaria la paraula a la Gemma.
Bé, jo faré la intervenció molt més curta. Anna, jo crec que ja has dit tot i ja has adelantat tot i tampoc cal repetir, però sobretot em sumo a tot el que dius i primerament donar les gràcies a les companyes de l'Institut de les Desigualtats perquè, com deies, no, hi ha columnes vertebrals, però aquí han vingut moltes columnes vertebrals que sostenen i que ens sostenim, no, entre les entitats precisament pel que dèiem, no, que portem també aquesta activitat que fem, aquesta voluntat de transformació social, també la creença de que realment es pot fer, no, aquest exercici d'imaginació política col·lectiva que estem fent avui, és gràcies a persones que s'ho creuen i persones també, sobretot, faig menció a les persones que a més viuen atravessades, no, per aquestes violències que precisament intentem combatir. I que tota aquesta programació, tot això, no, tot aquest fer col·lectiu, aquesta superprogramació que heu fet a més, no, remarcar que també és fruit de molta feina que es fa fora de la feina. No? O sigui, hi ha gent aquí que li va la vida amb això. I això és important entendre-ho. No? O sigui, no és un treball de fitxar, sinó que amb això ens ve la vida i quan sortim al carrer vivim aquesta violència. I aquestes aliances que hem teixit des d'aquesta resistència col·lectiva és el que fa possible també una programació tan xula com aquesta. No? I això també ho volia remarcar perquè crec que és important. Sí que aprofitant aquests 5 minuts, perquè a mi m'havien dit una intervenció de 5 minuts i per això tampoc me l'havia preparat, però hi ha moltes coses a dir, especialment també amb la gent aprofitant que està la gent de l'administració pública de la Generalitat, no? Que és important, no? Que havíem comentat, sobretot fer molt de treball de territori. O sigui, estem perdent la Catalunya interior, sobretot, és una cosa que ha sortit, és una angoixa que surt fins i tot de les associacions del barri. Hem de treballar també en territoris que d'alguna manera tenen menys recursos, que s'han quedat com més desemparats, no? Perquè allà és on està guanyant aquesta narrativa i hem de fer molta incidència allà i també generar espais com aquests, no? Que dèiem abans, que no són espais de reacció, sinó reactius, sinó col·lectius. No? I això també és superimportant, perquè compartir els nostres recursos també fa que la lluita sigui més efectiva. Llavors, més enllà del territori, també explicitar que no podem fer això soles, sinó que ho hem de fer plegades i ho hem de fer també amb la complicitat de les administracions públiques. Llavors també us agraïm la vostra presència i que aquesta feina conjunta també s'ha de fer articulada amb qui té els recursos, té més poder com per generar també aquests canvis, tot i que remarquem que el canvi vindrà de fora, probablement, això ja ho sabem. Llavors, és molt important sobretot que ens mantinguem juntes, organitzades i que puguem construir una xarxa realment efectiva i que no dispersi la lluita, sinó que en aquest moment de violència extrema global crec que és moment de deixar diferències polítiques a fora. Ja ens barallarem més tard, sinó que ara mateix intentarem ser el més generoses possibles amb tothom. I només això. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Anna, moltíssimes gràcies per convidar-me a inaugurar aquestes jornades. Has comentat, és veritat, que el fet que estem aquí explicita un compromís polític per part del nostre departament en la lluita contra les discriminacions, contra els discursos d'odi, que són l'avançala del delicte d'odi, però que són la causa que està fent que en aquest moment s'estiguin incrementant aquestes discriminacions, que moltes d'elles són estructurals, que no són noves, que porten molt de temps entre nosaltres, però que ara s'estan com justificant, normalitzant i fins i tot s'estan demanant com una sortida a problemes de ciutadania, com la sortida possible a altres lògiques i a altres problemes de la nostra societat. He vingut jo, però també ha vingut la Gina, que és la secretària d'Igualtat, ha vingut la Noa, que és la directora general de Drets Humans, perquè el compromís del nostre departament amb aquesta agenda és fort. És des del minut 1 que vam aterrar fa un any i llarg ja al govern de la Generalitat. Teníem molt clar que havíem de començar amb una estratègia que portés o que enfortís una de les 3 palanques que sota el meu punt de vista són les que sustenten qualsevol estructura
de defensa de drets humans, que és el consens polític i social. Necessitem, evidentment, bones normes que regulin i que emparin drets, perquè també m'agrada molt dir en les meves xerrades cada cop que tinc l'oportunitat que al final la igualtat de tracte i la no discriminació no és una opinió, és ordenament jurídic que s'ha de complir, punto i s'acabó. O sigui, al final ningú discuteix el Codi Penal o ningú discuteix la normativa de trànsit, però en canvi em sembla que sigui opinable la igualtat de tracte i el principi de no discriminació. Això per una banda. Per una altra, el respecte al final és la base que sustenta la convivència, no només és una opinió que pot sustentar una conversa, és la base que sustenta la convivència i que la humanitat o la humanització del ser humà al final és el que ens converteix a tots i totes en el que som. Per tant, si deshumanitzem a un col·lectiu o a unes persones determinades, estem corrent el risc que els propers, sense deshumanitzats, siguem nosaltres. Si respectem la humanització, al final els estem protegint nosaltres mateixos, independent de com siguem o quin sigui la nostra lluita i reivindicació d'una amenaça que és global. Què estem fent nosaltres des del nostre departament? Estem treballant per enfortir aquests 3 pilars: normes, política pública, consens polític i social. Normes, nosaltres ja sabeu que tenim un bon sistema jurídic i a casa nostra, a Catalunya, tenim una llei molt pionera, que és la Llei d'Igualtat de Tracte, la Llei 19/2020, que necessita desplegar d'una manera molt més efectiva el seu règim sancionador. En això estem. Tenim una oficina d'Igualtat de Tracte, que és un organisme, és el primer de tota Espanya. De fet, nosaltres estem sent també punta de llança en l'aprenentatge de la creació de l'organisme estatal, que s'ha creat ja i que està començant a rodar. És una oficina que porta un bagatge, és una oficina que també l'estem enfortint perquè no només té una part sancionadora que és imprescindible, també té una part de sensibilització i d'acompanyament a les víctimes que també és molt transformadora. També treballem molt el tema de la reparació, que també pensem que és molt important. Estem treballant també en l'àmbit de política pública, generant nous serveis i dispositius. Estem treballant, ja sabeu que hem fet un conveni amb l'Observatori del Racisme i la Discriminació del Govern d'Espanya, del Ministeri d'Inclusiones, per monitoritzar els discursos d'odi presents a les xarxes socials, i ara estem nosaltres desenvolupant una eina per detectar-los en català, perquè aquesta eina detecta el discurs d'odi en castellà i nosaltres estem ara treballant en una eina per detectar-lo en català, perquè la conversa pública que es produeix a les xarxes socials moltes vegades és el caldo de cultiu de moltes accions que ja són delictes d'odi o que són agressions i actes de discriminació. Estem treballant en informacions i sensibilitzacions. L'Escola d'Administració Pública està donant molta formació a tots els nostres tècniques de la Generalitat, formacions antiracistes. Estem treballant en guies també antiracistes per les escoles, per els serveis socials. Estem treballant amb drets socials amb una guia antiracista per incorporar-lo també dintre de la nostra manera que tenim com atendre des del departament. Des d'educació, amb educació també estem treballant en una prova pilot per formació en drets humans a primària i a secundària, perquè hem de començar des de l'arrel. Estem treballant amb esports, ja ho vau veure ahir, vam signar un conveni amb la Liga, que vam aprofitar el focus mediàtic perquè es va donar l'oportunitat de dir moltes coses ahir, aprofitant el mediàtic que és el futbol, per lo bueno i per lo malo, per lo bo i per lo dolent. El futbol és molt mediàtic i nosaltres ahir vam aprofitar aquest conveni amb la Liga per posar el missatge a la conversa pública i vam tenir l'oportunitat de posar molt de focus. Hem fet aquest conveni per treballar també el racisme, el discurs d'odi, la LGTBI fòbia en l'esport. Estem treballant també en una carta de compromís amb les entitats esportives i amb les federacions perquè es comprometin de manera valenta i de manera decidida per la lluita contra el racisme, el masclisme, la LGTBI fòbia a l'esport, també perquè és una eina educativa que és fonamental, i estem impulsant consensos. Estem impulsant consensos polítics i en mode també d'accions des del territori, com deies, és veritat, hem de treballar, hem de tenir molt en compte el territori, ho estem fent amb l'eina del Pacte Nacional contra els Discursos d'Odi. Gina, jo crec que ja s'ha recorregut, Gina i Noa, perdó, s'han recorregut ja tota Catalunya pràcticament, i ho estem fent escoltant el territori
Hem fet trobades a totes les vegueries, amb tècnics i tècniques locals, amb els ajuntaments, amb les entitats del territori, perquè totes les mesures que contingui aquest pla reflecteixin totes les necessitats i totes les sensibilitats de cadascuna de les parts de Catalunya. Evidentment no és el mateix el que podem treballar en l'entorn metropolità de Barcelona que el que podem treballar a la Catalunya interior, i hem d'adaptar la nostra caixa d'eines a les respostes de cadascun dels territoris. Estem treballant també buscant espais d'assessorament expert amb el Consell Assessor de Drets Humans, que esteu molts de vosaltres. Ens hem volgut rodejar de les persones que més se'n saben. Estem treballant també la recerca, la formació amb la Universitat de Girona amb aquesta càtedra antiracista. En definitiva, ja veieu que estem desplegant tot un conjunt d'accions que van des de la formació i sensibilització fins a la sanció a través de la nostra pròpia oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. I celebro, acabo, donant-los les gràcies per l'organització d'aquest tipus de jornades, perquè només treballant en xarxa aconseguirem arribar més lluny i arribar més fortes. L'extrema dreta no és un perill potencial, és una realitat molt present, malauradament, està disfressada completament de normalitat i per tant hem de responsabilitzar-nos tots i totes de fer-hi front. Amb alegria, jo estic molt d'acord amb tu, amb el teu plantejament, és veritat que el discurs d'odi genera por i la por paralitza, i per tant nosaltres jo crec que hem de combatre la por amb esperança, i l'esperança es generen en espais com aquests. Per tant, moltíssimes gràcies. No podia no venir a fer aquesta inauguració, però aquests espais són tan útils com els grans recursos a les grans polítiques públiques. Moltes gràcies.